com a museu nacional, el Museu d'Arqueologia de Catalunya té la funció de treballar per la recerca, la conservació i la difusió del patrimoni arqueològic nacional, començant justament per aquells jaciments que estan sota la seva custòdia, com aquest magnífic jaciment grec i romà d'Empúries. Aquesta funció de recerca, que és estructuralment central amb l'activitat del museu, ve doblada també per una vocació de formació, de que el nostre museu sigui realment un lloc on les noves generacions d'arqueòlegs i arqueòlogues del país puguin aprendre un ofici, puguin conèixer de primera mà i des de la mà acompanyats pel magnífic equip de professionals del museu, però també per especialistes vinguts de diversos horitzons disciplinars, doncs puguin tenir una experiència acadèmica, una experiència formativa i espero també una experiència personal de gaudir d'aquesta oportunitat magnífica de formació i sobretot en un entorn tan privilegiat com és aquesta ciutat grega romana d'Empúries, la joia de la corona del Museu d'Arqueologia de Catalunya i, sens dubte, un dels jaciments més interessants de tota la Mediterrània occidental. Bé, avui encetem una nova edició del curs d'Arqueologia d'Empúries, concretament la 74a edició del curs d'Empúries, una xifra que ja ens parla de la llarga tradició d'aquest curs, que aplega alumnes de diverses universitats del país i de la resta de l'Estat, cada any amb un tema concret que sempre se relaciona amb el projecte de recerca que estem portant a terme des del museu. Concretament, el que estem fent actualment versa sobre les àrees portuàries de l'antiga Empúries. I tota l'activitat d'excavació es relacionarà amb activitats que estan previstes en aquest projecte. A més, el tema del curs tracta un aspecte relacionat estretament amb aquest projecte de recerca, com és l'estudi de l'antic paisatge i de la línia de costa a través d'estudis pluridisciplinars. En aquest sentit, les conferències que estan previstes en el curs intentaran que els alumnes també ampliïn els seus coneixements sobre aquests temes. I per la resta, doncs, lògicament, l'edició d'aquest curs d'aquest any l'hem de fer en unes circumstàncies una mica especials, amb totes les mesures de prevenció i seguretat que estan previstes que es respectin en totes les activitats que es portin a terme durant el curs. Això ens ha portat també a reduir també el nombre de participants. Tot i així, confiem que el curs pugui desenvolupar-se i que els alumnes disfrutin i gaudeixin de totes les activitats que hem preparat per a ells en el programa d'aquest any.